I per acabar l'informatiu d'avui, com sempre, el repàs de les activitats programades per aquest llarg cap de setmana de l'1 de maig. Aquest dimecres a les 7 de la tarda es presenta a la Sala de les Columnes la campanya Cardedeu Respon, de recollida solidària d'aliments. L'Esbarjo Verdi ha programat per aquesta setmana Parlez-moi de la pluie, de la directora Agnès Juy, en versió original en francès. Les sessions són dijous i divendres a les 9 de la nit i diumenge a les 7 de la tarda. Aquest dijous el Centre Cultural presenta l'obra 5 noies i un vestit, de la companyia Gataro. Serà a les 10 de la nit i el preu de les entrades és de 12 euros. Aquesta setmana arriba a Cardedeu la campanya de donació de sang. El dispositiu s'instal·larà a l'ambulatori de Can Borràs aquest dissabte de 11:15 a les 2 del migdia i de les 5 de la tarda a les 9 del vespre. I el proper dimecres 6, de 17:45 de la tarda a 21:15 de la nit. La penya barcelonista de Cardedeu proposa veure el partit Madrid-Barça de dissabte en una pantalla gegant al Centre Cultural. Serà a partir de les 8 del vespre. L'entrada pels socis és gratuïta i pels no socis costa 2 euros pels adults i 1 pels nens. Aquest diumenge la ruta Raspall surt des de davant del Museu Arxiu Tomàs Balvei. L'hora són les 11 del matí i el preu de l'activitat és de 7 euros. També us recordem que el museu ha obert un nou grup del taller de fitoteràpia pràctica tots els dimarts de les 7 de la tarda a 8:45 del vespre i que encara hi ha places disponibles. El preu del taller és de 50 euros.